Durant els primers intents, els integrants d'aquesta colla van carregar diferents torres que ja havien assolit en anteriors ocasions. Tots els seus esforços, fins aquells que acabaven en fracàs, van rebre l'aplaudiment del públic congregat a la plaça. Però malgrat els entrebancs, els integrants dels Xics no van parar fins a aconseguir la seva gran fita per aquesta festa major, carregar un 3 de 6. Sempre compta amb més animació per part dels integrants de les colles és, sens dubte,